Hola, sóc la Rosa de la Carmanyola Picant i ara us faré la recepta del Punch Revifator, el revifador. Que en els tàpers secs fem una versió que és el cata secs, doncs ara farem el còctel que fem en el tàper secs. Què necessitem per fer aquest còctel? En farem un sol, Necessitem una copa, necessitem sucre, necessitem lubricant de nube, que és el que posarem en el sucre, les gotes d'amor, per donar-li el toc final, una mica de canyella que li dona un gust molt bo, una miqueta de suc de taronja, perquè no es noti l'alcohol, nabius, o aràndanos en castellà, vermut, d'aquest dolcet, per donar-li un to de sucre, i ron añejo. Ens glaçonets i unes llimes. Anem a començar. Primer de tot, tallarem la llima, aquí ja la tinc talladeta, i la podem posar a dintre el got, però primer, si posem la llima dintre el got i no hem decorat el got, doncs no farem res. Per tant, anem a decorar primer el got. Farem la forma del got, aquí. I un cop tinguem la forma del got, agafarem el got del revés, en aquest cas és una copa molt xula, que sempre, si feu una copa, queda molt millor, i després la sucarem en el sucre. Epa, ja la tenim. Què farem després? Doncs el que us deia abans, la llima, l'escorrerem una miqueta i la deixarem dintre el got. Si veieu que us esquitxa i tal, doncs podem fer així, i l'acabem de xafar amb això. Què més farem després? Doncs hi posarem un glaçonet, aquí tenim glaçons, i ja anem a omplir-la. L'omplirem amb la base, que és els nabius. Posarem una mica de nabius, i donen així aquest to vermellós, això és diürètic, després va bé per fer-ho baixar tot. Li posarem el ron añejo. Aquí podeu posar més o menys en funció del que vulgueu que pugi la copa. Li posarem el suc de taronja, perquè no es noti el ron que acabem de posar. També quan es barreja amb els nabius li queda molt bé. I després li farem un toque final amb el vermut blanc, que així el fem a la catalana, que sempre queda bé. Què decorem després? Què hi posem? Doncs la clau és la canyella, amb els nabius li queda súper. Li posarem un polsim de canyella, si no us agrada no cal que n'hi posem. Les gotes màgiques, 4 o 5, si ens passeu ja sabeu què passa. I l'acabarem de decorar amb una nube, un núvol de sucre, que el posarem aquí, després de fer-li un pessic. I si voleu, això ja és opcional, li podeu posar una miqueta de xocolata, perquè quan us vingui noteu aquell aroma que sempre queda bé. I ja tenim el còctel. Salut i sexe.